Bon dia, nois. Avui ens toca fer a català la invitació a un acte. Crearem una invitació, està clar, no? Com diu el títol. Llavors, el primer que vull és que aneu a la pàgina 25 d'escriptura i feu aquest exercici. Es tracta de que mireu quines parts, de quines parts està composada una invitació. Al darrere d'escriptura, si anem a darrere de tota la part verda, tenim... Espera, perdoneu-me que estic intentant buscar-ho. A veure, aquí. A la part de darrere d'escriptura teniu aquest foli, que no té número de pàgina, però que hi ha unes imatges. Però aquestes imatges no ens serveixen ara per res, però això sí. On posa tasca 13, això. Recordeu que no podem retallar ni res, però ens serveix per veure quines parts té una invitació. A partir d'aquestes parts, tornem a anar aquí i el que hem de fer és posar, per exemple, aquest requadre serà l'1, 2, 3, 4 i 5. Us ho he marcat amb una imatge dintre del Classroom. I em poseu l'1 a quina part de la invitació correspon, el 2 a quina part correspon. Tot això ens ajudarà a anar coneixent les parts d'una invitació a un acte per després nosaltres poder crear la nostra. Llavors, passarem a l'exercici 4. Després de fer tot el que jo us he proposat prèviament al Classroom, fareu l'exercici 4. En el 4 teniu diferents opcions d'invitació. Escolliu la que vulgueu i feu la vostra invitació a l'acte. Realment, en el Classroom us he posat que vull una qualitat i que vull que feu una captura. Tenint el temps que tenim, doncs valorarem moltíssim la creativitat. Si a algú se li acut alguna manualitat en plan per fer la invitació o alguna cosa, doncs tot això es valorarà molt positivament. Doncs ara tenim temps de pensar, donar-li al cap per buscar la forma més creativa de fer aquesta invitació. Ben és cert que aquí treballem la part d'escriptura i per això vull que sigui plasmat manipulant amb les mans, no? Però, clar, és el meu deure també informar-vos que hi ha molts programes en l'iPad i en els ordinadors que et permeten fer unes bones invitacions, que de fet en un futur és el que farem servir. El que passa que això ens ajuda a ser creatius. Si ho busquem en un programa de l'ordinador, doncs caurem en l'error de no pensar. Per això us convido a les famílies, si us plau, que convideu als vostres fills, o sigui, a ells, a que ho facin de forma creativa utilitzant el cap. Que pensin com farien una invitació d'algun d'aquests actes. I bé, que sigui com en un dibuix a la llibreta, o si a algú se li acut alguna forma manipulativa o alguna manualitat per fer la invitació, doncs també és acceptable. El que sí que us demano és que, encara que jo sé que en un futur, quan fem una invitació a un acte, que és algo formal, fem servir la tecnologia, la forma digital, els iPads o les aplicacions dels ordinadors per fer-les, i fins i tot imatges que el propi WhatsApp et permet enviar perquè és molt més còmode, que això ho deixem a una banda i que ara ens centrem, si us plau, en fer una invitació a un acte de forma creativa, manipulativa, o bé de col·locar-la a la pròpia llibreta de català fent el dibuix de la invitació i ja està. D'acord? Doncs molts ànims i que vagi molt bé. Qualsevol cosa estic aquí. Adeu!